La segona edició de la Segments a Salt arribarà els dies 7, 8 i 9 de juny, un esdeveniment esportiu que servirà per consolidar aquesta prova ciclista que té com a epicentre d'operacions l'antiga fàbrica de la Gasol. Una consolidació esportiva del municipi saltenc que serà una realitat amb l'increment de les modalitats i distàncies de les proves esportives en què es podrà competir. De proves tenim la de gravel, la prova de gravel, que a diferència de les proves convencionals que hi poden haver-hi, doncs té un format diferent, que tenim un recorregut de 40 quilòmetres, circular, on els participants surten de la Gasol i tornen a la Gasol cada volta. Llavors, en tema BTT, tenim cursa de 75 quilòmetres, 42, i aquest any hem posat la de 21, per poder-ho fer més ampli i que gent que no està tan bé físicament o que debuta o d'alguna manera doncs, que pugui venir també i que ho pugui fer. I després també hem incorporat la categoria e-bike. Aquesta. Un esdeveniment esportiu que comptarà amb 250 participants per modalitat aproximadament, superant els 130 ciclistes de la primera i amb una programació ampliada d'activitats previstes. Una gran festa del món de la bici en el que tothom hi pot participar, ja que també s'han programat activitats no competitives com una sortida nocturna pel barri vell i les deveses de Salt. Això no obstant, s'ha previst una bicicletada popular que acabarà amb una rossada a la Gasol. Posar en valor aquesta segona edició de les Segments, el que significa per Salt, no? El fet de tenir una cursa que abarca gent del món del ciclisme, doncs, de comarques gironines, evidentment que això es pugui fer a Salt, per nosaltres és important. Aquesta segona edició ens ha de servir per poder anar consolidant aquesta cursa, evidentment també en un lloc emblemàtic com és l'antiga fàbrica tèxtil de la Gasol, un espai en el qual evidentment s'hi poden realitzar moltes activitats que de mica en mica anem obrint, i per tant doncs, com a Ajuntament ens sembla doncs, important que fires d'aquestes o curses d'aquestes característiques doncs, es vagin implantant en el nostre municipi. En aquesta segona edició, a la vessant esportiva s'hi afegeixen proves classificatòries en el seu epicentre per guanyar espectacularitat i es quadriplicen els expositors presents a la zona de fira. Cal destacar que aquest any la Segments tindrà com un dels ambaixadors el sotscampió del món de bike trial, Aurelien Fontenoy. Una proposta que busca unir durant els 3 dies l'esport amb la cultura, l'oci i el comerç, en un marc incomparable com són les naus de la Gasol.